job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought down to your knees. That I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you. Quina passada de varietats de pica-pica que ens heu enviat! Ara que els carrers ja fan olor a coques de Sant Joan! I quina de jocs compartits! Amb vosaltres no hi ha qui s'avorreixi aquest estiu! Però no penseu que això ja ho tenim. Encara falten un parell de cosetes que el monstre de l'alegria, que ja sabeu que és tot un fiestero, i a la resta de monstres i personatges els hi faria molta il·lusió que hi hagués a la festa de final de curs. Mireu, mireu... La conga de Jalisco ahí viene. Mare meva, por! Potser que ens renovem en aquest ball, que és molt vell i no el coneixen els nens i nenes. Doncs tampoc és una mala idea si l'aprenen. Segur que en els darrers mesos s'han après el Resistiré. Ai, com sou, companys! No feu gaire cas a aquest parell. Com esteu? Nosaltres supercontents. Ja quasi tenim tot a punt per a la festa de final de curs. Volem demanar-vos per última vegada en aquest curs que ens ajudeu a fer el ball de final de curs. I també ens agradaria que ens enviéssiu els vostres millors desitjos. Desitjos? Desitjos de què? De Nadal? D'any nou? De què va això, dels desitjos ara? Mira que n'ets de rondinaire, ràbia. Final de curs i Sant Joan són també dates per deixar enrere coses negatives i desitjar-ne de bones. Aquesta setmana acabem aquest curs, un curs diferent, però on hem seguit aprenent dia rere dia. L'última cosa que us volem demanar és que escriviu en un paper un desig pel curs que ve i que l'acompanyeu amb un cor. El podeu fer com vulgueu. Els mestres ja han escrit els seus desitjos i també han fet els seus cors. Mireu, mireu. Els mestres de cicle inicial hem escrit els nostres desitjos i ho hem fet pensant en vosaltres, la nostra font d'energia. Que la il·lusió per viure i aprendre que ens heu contagiat al llarg d'aquest temps arribi a la resta del món, ja que, aprenent amb el cor, deixem una empremta perdurable per a tota la vida. Desitgem que la bondat us acompanyi en el vostre viatge de vida. Serà un camí ple d'aventures i vivències inolvidables. No sempre seran senzilles, però recordant sempre de ser bones persones i de fer el bé en els altres. Prendreu sempre les millors decisions. Desitgem que mai se us apagui la flama de l'alegria per viure i compartir aquesta vida amb els altres. Aquesta alegria que porteu a dins vostre és llum, és calor
i és molt contagiosa. Tots i totes necessitem d'ella. Us estimem molt, nens i nenes de cicle inicial. Els vostres mestres. Tenim el cor a prova de bales, un horitzó, també unes ales. Hem vist caure la frontera i en el teu cos de pols d'estrelles hem desfet tots els camins. Hem après de l'infinit. Mica en mica, com balla la vida, ballarem aquesta nit. Atrapar la lluna plena, creuar junts tota la terra, buscant un nou món. Rebentar tots els rellotges, apagar el motor ferotge, començar de nou. Que la vida es pari fins que surti el sol. Junts a la deriva. Que la vida esclati com nosaltres dos. En tota festa de final de curs no pot faltar una cosa. Sabeu què és? Sí, segur que més d'un o d'una us ha vingut al cap. Què fem any rere any? Sí, el ball de final de curs. Bé, aquest any no podreu sortir a ballar a la pista coberta, allà dalt a l'escenari. Que mare meva, quin goig veure-us allà. Però bé, ja que podem fer una festa online, per què no fem un ball online? Ens ajudeu a preparar un ball de final de curs? Vinga, va. Els mestres ja s'han posat mans a l'obra. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me
treballeu molt bé! Som-hi! Però abans d'acabar, nens i nenes, us volem dir que nosaltres, que som els personatges que tant us hem animat en el gust per l'escriptura i en aprendre a gestionar les vostres emocions, mai ens podríem haver imaginat que ens animaríeu i ensenyaríeu tantes coses com heu fet en aquest confinament. Us volem donar les gràcies de tot cor i també a les vostres famílies per l'esforç conjunt que han realitzat. S'ha demostrat que si nens i nenes, pares i mares i mestres treballen colze amb colze, es poden fer coses meravelloses. El nostre aplaudiment és per tots vosaltres.